Bon dia, senyor alcalde, en Vicent Muñoz, membres de la Corporació Municipal. Bon dia, Isabel Biosca Penedès, primera regina del 70 aniversari. Immaculada Tortosa Gassó, 50 aniversari del seu regnat. Ivana Tormo Bañó i Maria José Botella Penedès, 25 aniversari. Regines 2018, Elena Reig, Benito, i Vanessa Penedès Calabuig. Regines per aquest any 2019, Maria Mercedes Cañadas Palau i Maria Botica Rosselló. I a totes és que heu pogut assistir a este primer acte d'este, el vostre dia. I com no, a tots és que esteu arropant-lo. Comença un dels meus somnis, la signatura en un llibre d'honor de totes les regines de la dansa. Crec que tot el que queda escrit perdura per sempre i les regines heu sigut i seguireu sent la màxima representació de les nostres danses. Dono les gràcies a l'Ajuntament per ajudar a que este somni meu es feia realitat. Des del primer dia, Mariano, entonces consejal, va estar receptiu per ajudar i de seguida va demanar este llibre. També dono les gràcies a Àngel, al meu home, que en la seva bonica lletra ha confeccionat el nom de totes vosaltres i que ho puga fer per molts anys més perquè així no acaba. Cada any la regina signarà en aquest llibre per a que quede constància per a les futures generacions, que en la Font de la Figuera la dansa és un signe d'identitat pròpia i se li dona la categoria que es mereix. I no sols nosaltres ho sabem, sinó que ja ha sigut mereixedora de ser festa d'interès turístic provincial. Seguidament hem pensat, per a no fer-ho un llarg acte, que signaran així a l'Ajuntament, en primer lloc, el senyor alcalde, la primera regina Isabel Biosca Penedès, la regina que aquest any complís el 50 aniversari Immaculada Tortosa Gassó, les regines del 25 aniversari Ivana Tormo i Maria José Botella, i com no, les regines que aquest any deixen el càrrec per a que altres seguisquen gaudint, i són la regina major Elena Reig Benito i regina infantil Vanessa Penedès Calabuig. Ara aniré nomenant i pugeu i la deixa de vos. Se baixarem el llibre. Bueno. Abans de signar, molt bon dia a totes i a tots. Benvingudes totes, Isabel, Inma, Ivana i Maria José. A Elena i Vanessa estaven ara confessant-me que jo us diria, ara descansareu, i m'estaven dient, no, no, si no vulguem descansar. És bonic, el record és més bonic encara per a nosaltres, que tingueu aquesta estima i que damunt cada vegada que vos la gent quidrà a totes les que heu passat per ací, que formeu part de tots els actes, no només de la dansa, que al final és el més important de tots, però que és important que pugueu participar de la vida de la Font de la Figuera. Este matí, preparant alguna coseta, m'he donat compte que avui, precisament, fa dos anys que el Consell de la Generalitat va concedir la declaració de festa d'interès turístic provincial de la dansa de la Font de la Figuera. Vos assegurem que no estava preparat, però són casualitats de la vida que estan ahí. Agrair-vos de nou a totes els que estigueu ací, que disfrutem amb vosaltres d'aquest gran dia. Vull agrair especialment a Mari Carmen també i a Inma per tota la tasca que han fet i sobretot que la dansa no pare mai, perquè un poble que balla és un poble que viu. Moltíssimes gràcies. Gracias.
I la Raquel Marcel. Jo també. Ahora te toca a ella.
en ella, está davant del tema. Està davant del tema, no hi ha la la Regina Major 2018, Elena Rey Teneito. Regina Infantil 2018, Vanessa Penedès Calabús. Que al dia d'avui estem així. A les regines que ja no estan entre nosaltres. Carmen Maldonado Ferri, Regina Major, any 1950. Francisca Cambra González, Regina Infantil, 1950. Carmen Sellers García, Regina Major, 1953. I Pilar Francesc Martínez, Regina Major, 1970. I com no, a tots és que van fer possible que la dansa de la Font de la Figuera tinguera una regina. I és que en l'any 1949 un grup d'amics encapçalat per Vicent Tortosa i Òscar siguen alcalde Floriana Raez Garrigós i formant la comissió de festes Mauricio Pérez Cambra, Fernando Benito Clemente, Francisco Torres Domenech, Manuel García Arnau, Ramon Calabús Garrote i Miguel Maldonado Ferri cregueren i aconseguiren que la nostra dansa era mereixedora d'una regina. Anirem a la Casa Badia a inaugurar l'exposició de fotos perquè de nou puguem recordar aquests anys en què cadascuna de vosaltres fóreu les protagonistes de la dansa i de la festa dels nostres patrons, els Crist dels Afligits i la Mare Déu dels Xics. Moltes gràcies, Mari Carmen. Les regines que prendran possessió la setmana que ve establirem de forma oficial també que signaran cada any al finalitzar el seu regnat.
Aixina que, com dic, perquè les que estan preparant-se ja per enguany, ja sabeu que l'any que ve sereu vosaltres només les que vindreu així a signar. I us convidarem a totes igualment per a que vinguin a acompanyar-nos. Bé, bueno, tot el que he dit, passeu molt bon dia i a disfrutar de la festa.